d'aquests que he triat de les proses, he posat, entre parèntesis, posició personal, 1994, perquè aquí ell una mica intenta, no justificar en aquest tros mateix, però sí en el capítol, perquè ell no es creu als acords d'Oslo i es desvincula de l'Organització de Llibertat de Palestina i decideix no tornar a Palestina, als territoris aquells de Gaza i Cisjordània, i quedar-se encara en l'exili fins, em sembla que el 94 fa un viatge, però poc temps, i llavors fins al 96, que no anirà a viure a Ramala. Hi ha una sèrie de consideracions que ja no us llegeixo, en què ell dubta i una mica ho critica, que això és com una mena d'acords de cara a l'aparador, però que en la pràctica doncs, no són un pas endavant, sinó que més aviat oficialitzen l'ocupació, diu ell, i ell demana com una política més radical cap als jueus, un enfrontament més radical. Mai va justificar el terrorisme. Jo vaig trobar una carta que es va publicar al País quan el tema aquell de les Torres Bessones, així signada per uns quants intel·lectuals àrabs i entre ells, no? I parlen claríssimament contra el terrorisme, o sigui, contra fer mal a víctimes civils. Que no hi ha res que justifiqui això. Però en tot cas ell no pensa que el camí aquell dels acords d'Oslo fossin bons pels palestins i per tant se'n desvincula. Llavors en aquest context és quan ell fa aquesta mena de reflexió personal i justifica que ell ha de fer la seva feina, aquesta que ha de fer com a poeta, l'ha de fer construint un univers poètic palestí que tingui prou consistència com per perdurar. I que això, mentre que no tinguin una pàtria normal, podem dir, doncs és el que pot servir per aguantar-los, no? I diu aquí en aquest fragment. Por eso tu respuesta personal consistió en defender la memoria con la poesía. Escribiste un trasunto de biografía personal colectiva, preguntándote, ¿por qué has dejado solo al caballo? Això a mi em va deixar així molt desconcertat, però jo vi una nota al Pep que ho explicava. ¿Por qué has dejado solo al caballo? És el títol d'un llibre seu de l'any 95, aquí al castellà es va traduir com el fènix mortal, també està a Càtedra, de l'any 2000, no sé si es troba. ¿Qué puede hacer el poeta ante la apisonadora de la historia, salvo preservar los árboles de los viejos senderos y los manantiales visibles e invisibles? Y cuidar de la lengua para que no se empobrezca ni merme la capacidad metafórica que la distingue, para que no prescinda de las voces de las víctimas que piden ser parte de los recuerdos futuros, en una tierra en la que la lucha prosigue más allá de la fuerza de las armas, en la fuerza de las palabras. I una mica ell ja fa aquesta opció, diguéssim, de desvincular-se de la política activa i de donar-li més sentit a la seva feina com a escriptor, com a poeta, que és el que havia